Aquesta és la meva història. La silenciosa lluita perquè la meva filla pugui respirar aire net a la ciutat on va néixer. La mala qualitat de l'aire afecta a tots els infants i fa que la vida a les ciutats pugui arribar a ser perjudicial per la seva salut. El futur dels seus petits pulmons és ara a les nostres mans. Aviat vaig aprendre que no estava sola. Aquesta és una lluita compartida per moltes famílies. Un esforç col·lectiu per defensar els més petits d'un enemic invisible. La Fundació Ela Roberta es va crear amb la finalitat de descobrir per què la meva filla havia mort d'un atac d'asma. Què ho desencadenava? Què li causava tants atacs d'asma? Abans de patir l'atac d'asma mortal, l'Ela havia anat a l'hospital 28 vegades en 28 mesos. Havia tingut constants atacs d'asma a casa. Aquest era el meu objectiu, en última instància, que es determinés la veritable raó de la mort de l'Ela i constés el seu certificat de defunció. Era molt important aconseguir-ho. La meva filla va lluitar molt i sempre va voler saber per què li havia vingut de sobte un asma tan greu. Em vaig adonar que la contaminació de l'aire és un assassí silenciós. I el que vull dir amb això és que mata abans d'hora 7 milions de persones arreu del món. És importantíssim que els metges informin els seus pacients. Si veuen pacients que van sovint a l'hospital per problemes d'asma, és vital que investiguin on viuen i que parlin d'això. Si viuen a prop d'un carrer molt transitat, els poden aconsellar que optin per un carrer amb pocs cotxes. Com més lluny estiguin dels carrers molt transitats, millor. El 2013, mig any després de la mort de l'Ela, a la meva filla li van diagnosticar una condició genètica que feia que els seus pulmons poguessin ser més vulnerables a la mala qualitat de l'aire. El nom? Dèficit d'alfa-1 antitripsina. Difícil de pronunciar al principi. Es referia a una condició genètica hereditària de la qual ni tan sols n'havia sentit a parlar mai. Aquest diagnòstic precoç em va fer adonar de la importància de respirar aire net. La Nina va néixer a Barcelona. Aleshores, la ciutat estava patint un greu problema de contaminació atmosfèrica. Gasos tòxics, com el diòxid de nitrogen, sobrepassaven els límits legals i partícules minúscules embrutaven l'aire que respiràvem. A més, vam descobrir per què alguns familiars directes meus estaven patint problemes respiratoris feia temps, com la meva tieta Montse, de Manlleu, a qui feia uns anys que li costava respirar bé. Hola, reina! Hola, guapa! Muita que carinyosa, la meva reina! Quan va néixer la Nina, va tenir aquest problema i es va dir que s'hauria de vigilar molt la contaminació, els gasos. Doncs clar, jo dic, és que això és el que em passa a mi. Vaig esperar un temps a fer-me la prova perquè vaig pensar, com que jo em donava per fet que la tenia, i al final vaig pensar, ja, sí, fes-te-la. I em van dir que sí, que tenia l'alfa-1, mai havia pensat que em pogués fer mal tot això. I ara el que noto és això, que em canso de seguida quan parlo. I em costa respirar. He de vigilar molt. Vigilo amb tot. La Plana de Vic va ser casa meva durant pocs anys, tot i que la meva família hi ha viscut durant generacions. Quan encara era molt petita, els meus pares van anar a viure a prop del mar, a la Costa Brava. D'alguna manera, això d'estar entre dos territoris em va fer ser conscient des de molt petita de les diferències en la qualitat de l'aire. Recordo arrufar el nas per la pudor dels purins i la boira que atrapava els fums de les indústries que hi havia a la Plana, mentre que a l'Empordà, on bufava fort el vent, el cel era clar i l'aire era net. Vaig tenir la sort de viure en aquest entorn privilegiat gran part de la meva vida, però quan vaig perdre la feina i es van complicar les coses durant la crisi de finals del 2000, vaig decidir marxar als Estats Units. Vaig aconseguir una beca Fulbright que m'assegurava, almenys durant uns anys, millors oportunitats per estudiar, treballar i viure fora de Catalunya.
Després de quasi 4 anys als Estats Units, acabada la beca, estava obligada a tornar al meu país d'origen i quedar-m'hi almenys durant 2 anys si és que volia tornar als Estats Units. Vaig trobar feina a Barcelona. La ciutat es va convertir en casa meva mentre jo em convertia en mare. Caminar per la ciutat era una bona manera de fer exercici diari com a embarassada. Portava una vida activa i aprofitava per fer a peu els trajectes diaris per anar a treballar. Estava contenta i feliç de saber que la meva filla naixeria en una ciutat preciosa, plena de coses boniques. El que no sabia era que l'aire de Barcelona estava tan contaminat i ple de partícules tòxiques que aquests passejos podrien haver fet mal a la meva filla inclús abans de néixer. Seré mare per primera vegada i és una nena, i es dirà Uma. La motxilla que porto l'haig de portar durant 48 hores per veure quanta contaminació estem respirant jo i l'Uma mitjançant els meus pulmons. Tot el que jo estic respirant, la màquina també ho està respirant i després queda un filtre on queda recollida aquesta informació. Per mi, aire net vol dir aquell aire que no et perjudica, que estàs respirant un aire que compleix, per exemple, les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut. Però és veritat que com a embarassada inclús soc més sensible i soc més conscient de quanta contaminació ens envolta. Estic participant d'un estudi sobre contaminació atmosfèrica i acústica i com es vincula el desenvolupament del fetus, del bebè, i un cop neix fins als 2 anys. Crear un acord de dones embarassades, poder conèixer perfectament com han estat exposades a l'ambient, per exemple, a la contaminació de l'aire, si estan en contacte amb espais verds, i veure si aquesta contaminació de l'aire influeix en el seu desenvolupament durant la infància, inclús l'edat adulta. Per tu, 1 metre de diferència en relació a l'origen de l'emissió és superimportant per lo que respires. Saps? Vull dir que no és com hauria de ser que nosaltres ens allunyem de la contaminació, no? La contaminació l'hauríem de regular i hauríem de fer que baixés. Ara mateix és important saber que 1 metre de distància en relació a l'origen de l'emissió pot influir en la teva salut i en el bebè que portes dins de la panxa. Aquí ja m'ho van començar a comentar, que semblava nena, i... No, a la 12 m'ho van començar a comentar, perdona. A la 20 m'ho van acabar de confirmar que sí, que era nena. Mira aquesta. Sí, aquesta és de l'última, és de la setmana, doncs ara, la 32, 33. No sé com serà la nena. Saps? No sé si tindrà cap problema, saps? Vull dir, que alguna dificultat que ens impedeixin amb... És que no lo sé. Haurem de veure. Potser si la meva filla hagués nascut a Suècia, on gairebé ningú fuma, i la probabilitat de viure en una casa envoltada de natura és molt més alta, no estaria tan preocupada. Però aquí estem, a Barcelona. The genes of you and me, genes of you, and we're all made of DNA. We're all made of the same chemical DNA. La genètica, en el fons, no ho hem de veure com una espasa de Damocles negativa. És al revés, t'empodera per prendre decisions. Perquè la genètica és la mà de cartes que t'arriba. Pots tenir unes cartes fantàstiques o pots tenir unes cartes bastant dolentes. Però tu només amb una mà de cartes no guanyes o perds, tu l'has de jugar. Si tu les veus, pots jugar. T'empodera com a pacient, com a família de pacient. L'ambient és superimportant perquè impacta sobre aquestes instruccions i les modula. Però la genètica determina que de tot aquest ventall tu no tens totes les possibilitats. Doncs la genètica determina en quin rang de característica tindràs i l'ambient acaba modulant si aquesta resposta estàs pel punt de dalt o al punt de baix. Als anys 70, a Suècia, es va fer un estudi pioner per detectar precoçment el fenotip alfa-1 a tots els nounats. Així, les famílies sabent-ho, podrien prendre mesures el més aviat possible per prevenir possibles danys.
Podrien evitar l'exposició a l'aire tòxic i també promoure hàbits saludables, com portar una vida activa i, sobretot, evitar que comencessin a fumar, per exemple. El que vaig sentir jo, al saber que la meva filla era alfa 1, és que necessitava conèixer algú que hagués passat pel mateix. Va ser així que vaig trobar la Shane, mare d'un noi amb alfa 1. Poc després que el seu fill, l'Arran, fos diagnosticat, la Shane va fundar l'Over, una organització que dona suport a gent amb malalties respiratòries. Vam passar una estona juntes a la costa de Portugal i em va explicar com havia estat la seva experiència i què n'havia après. Vam tenir sort que vivíem a Cádiz, que té un clima meravellós, un clima costaner, gairebé sense contaminació, diria jo, en aquella part de la costa. I crec que això també va ajudar-lo a portar un estil de vida saludable. Sempre estava a l'exterior, sempre actiu, fent esport. Va començar a fer surf quan tenia 6 anys. El problema de l'alfa 1 és que tens una predisposició a desenvolupar la malaltia. I la predisposició va d'un 0 a un 100%. Aquesta és una de les dificultats que té la gent diagnosticada. I és que és difícil definir fins a quin punt es desenvoluparà la malaltia. T'afectarà greument o serà lleu i fàcil de gestionar. Ara el meu fill se n'està responsabilitzant com a jove adult. Què significa de cara al meu futur? Vol dir que aniré empitjorant? Vol dir que tindré el temps limitat? Començaré a tenir problemes respiratoris? La gent jove té molta incertesa. És un procés de conscienciació, ja saps, de fer-se adult. El surf sempre m'ha ensenyat a valorar la respiració. I al mar és on sento que l'aire és més pur i que el medi que m'envolta és més net. Intento estar sempre envoltat de natura. És on em sento més còmode i puc respirar millor. La majoria dels alfes tenen afeccions respiratòries. Ara veiem amb el canvi climàtic i els problemes de contaminació que molta gent pateix malalties respiratòries, fins i tot si no tenen una predisposició genètica. Malgrat tot, les malalties respiratòries són un problema molt present arreu del món i que va augmentant, és la tercera causa de mort. La gent no és conscient de l'aire que respira ni de com viu, ni sap què li entra als pulmons cada dia. Tendeix a pensar que no té gaire importància, la qual cosa és un gran error. És essencial que tots entenguem que els pulmons són molt importants. Començar a comprendre-ho és un gran canvi cultural. L'educació ha de tenir un gran objectiu, fer que la gent prengui consciència de la importància del fet de respirar. Tinc dèficit d'alfa-1 antitripsina des que vaig néixer, però aleshores no me'l van diagnosticar. De fet, l'alfa-1 no es va identificar fins a mitjans de la dècada dels 60. No sabíem què em passava, però també tinc una comorbiditat, com en diuen. També tinc asma. Jo crec que és responsabilitat teva quan estàs malalt controlar-ho tot. I això vol dir no beure massa, o no fumar massa, o no fumar gens, encara millor. Quan vinc a comprar, endollo el cotxe i l'electricitat que el cotxe fa servir queda compensada completament pel trajecte fins a la botiga. Hi ha estudis que ens diuen que fins i tot el carboni negre, que són petites partícules que emet la combustió dels cotxes, pot passar a la placenta. L'hem detectat fins i tot dins de la placenta d'algunes mares del projecte VISC. Això pot afectar la salut i el desenvolupament dels infants en molts aspectes. És molt important que se sàpiga, però malauradament no estic segur que n'hi hagi gaire consciència.
Amb els cotxes elèctrics no hi ha les emissions de tubs d'escapament. Tot i així, hi ha altres emissions, com les dels frens o el desgast dels pneumàtics i tot plegat. Els cotxes elèctrics, esclar, hi ajuden, però no són la solució definitiva. La solució definitiva és canviar la manera de dissenyar les ciutats. Cal treure els cotxes dels carrers tant com sigui possible i optar per formes actives de desplaçament o pel transport públic. Però aquí dins ja se'n foc. I s'enganxa això aquí dintre fa. Molt, I trobo molt de fum. No es poden imposar normatives que no estiguin fonamentades en l'evidència, ja que reduir la contaminació de l'aire comporta uns costos. Això implica fer una anàlisi de costos i beneficis. A partir d'aquí, es poden establir les normatives. Pel que fa a la contaminació de l'aire, l'evidència ja la tenim. Tradicionalment, tenir un cotxe i conduir-lo ha estat un símbol de poder a la nostra cultura, sense tenir en compte els efectes secundaris que aquests vehicles poden tenir, sobretot dins dels nuclis urbans. El principal problema és que qui pateix els efectes secundaris de la contaminació de l'aire provocats pels tubs d'escapament no és qui va dins el cotxe, sinó qui es desplaça a peu, en bicicleta o viu a prop dels carrers amb trànsit i respira aquest aire contaminat. Què m'expliques, va? Que no vinc una altra vegada. És un moment. Ara és elèctric. Sí, en els moments en què està parat és elèctric. Fins a 40 per hora. Veus? Ara està funcionant el cotxe elèctric. I notes que hi ha més cotxes que siguin híbrids elèctrics a la ciutat? No veient o què? De particular? Sí, particular, taxi, sí, com és el canvi? Taxi sí, taxi ja són el 25% ara ja. La nina va néixer amb una colestasi al fetge perquè la proteïna alfa-1 hi quedava atrapada. L'equip de metges de la unitat de trasplantament hepàtic de la Vall d'Hebron ens va cuidar molt bé. A veure com respires fort per la boca. Vaig agafar aire fort. Agafa aire fort per la boca, carinyo. A part del fetge, aquesta condició genètica, tot i no ser una malaltia en si mateixa, presenta amenaces significatives a la salut pulmonar. Amb la preocupació per la salut de la nina, vam optar per buscar una escola allunyada del trànsit rodat per preservar al màxim la seva salut respiratòria. Vam trobar una escola pública al peu de la muntanya de Collserola, amb amplis boscos com a pati, on la nina respiraria aire més net malgrat viure a la ciutat. Un privilegi, tenint en compte que moltes escoles de Barcelona es troben en entorns contaminats. Vaig cap a baix. Ariana! Anem al parc? O anem a casa nostra? Sí, anem a casa nostra. Sí, anem. Yo, a raíz de que nacieron las niñas, empecé a tomar conciencia de un montón de cosas. Sí que en un punto era una escuela que estaba al lado de la Gran Vía y no nos gustaba, pero tampoco todavía teníamos la gran conciencia del daño que puede hacer el tema del humo de los coches, la contaminación. Si no era como por el hecho de que estuviera ahí, ¿no? Esa masa llena de coches, del ruido, tal. Entonces nos explicaron que las aulas estaban insonorizadas, que la parte que daba la Gran Vía, las ventanas no se podían abrir, entonces que tenían un sistema de ventilación diferente, bla, bla. Y la escuela nos gustó mucho. Es una masía antigua con un patio súper grande, de tierra, con árboles, una fuente con peces. Y al cabo de unos pocos años, de unos 3-4 años, se aprobó el proyecto de hacer el túnel de las Glorias, de soterrar la Gran Vía, hacer un gran parque. Lo que no sabía, y muchos no sabíamos, era lo que realmente implicaba, ¿no?, este proyecto. Y unos padres se dieron cuenta que la boca del túnel de soterrar la Gran Vía
la boca del túnel de las Glorias, iba a desembocar justamente en la puerta de la escuela. Entonces nos juntamos varias madres y padres, montamos Respiraglorias y cada uno con su especialidad, ¿no?, para colaborar. Hay una madre que es médico, otro padre que tal. Entonces, bueno, yo como estaba formada en audiovisuales, pues me dediqué a grabar pues, todas las charlas que hacíamos, a grabar el entorno para poder concienciar. Un poco para hacer ruido, porque éramos algo muy pequeño contra el Ayuntamiento de Barcelona y su gran obra faraónica, que es el Túnel de las Glorias. No només comparteixo la preocupació, o sigui, em sembla fantàstic i meravellós que us mobilitzeu. Jo faria el mateix si fos mare d'aquesta escola. O sigui que clar que comparteixo que us mobilitzeu i és una preocupació compartida en general a la ciutat. Vull dir que ara hi ha el tema concret de les obres i del túnel de Glòries, però que ja he dit, el tema dels cotxes, jo porto el meu fill a una escola del cor de l'Eixample, on és de les zones amb més trànsit i amb més contaminació, i hi ha estudis que diuen que la contaminació afecta el desenvolupament cognitiu de les criatures. O sigui que és una preocupació absolutament compartida com a alcaldessa i com a mare d'aquesta ciutat. Per tant, absolutament compartit. Iban a levantar tierra, estaba todo el gasoil que utilizan la maquinaria de obras, todo eso iba a estar yendo directamente al patio, ¿no?, con los niños ahí haciendo ejercicio, corriendo, respirando eso. O sea, tremendo. Entonces, ante esta preocupación, el ayuntamiento sí que dijo, vale, para que os quedéis tranquilos y veáis que todo esto es seguro y no hay problema, os vamos a poner una estación de medición. Aquí mesurem la qualitat de l'aire que respires, perquè ho sàpigues. Correcte. Penso que és un missatge que vol arribar a la població i fer entendre que s'està fent una feina i fer-los partíceps de saber que això està passant i que al final és cosa de tots. Ara mateix veiem la carcassa, que és tot l'embolcall on a dintre ubicarem tots els analitzadors de partícules, els captadors de material particular, partícules que es denominen respirables, perquè ens poden entrar dintre dels pulmons. Lògicament, en un entorn de trànsit com el que ens trobem, molt majoritàriament la contribució de Black Carbon en aquest entorn provindrà de les emissions del trànsit més proper. Podem veure que aquests filtres, que inicialment eren blancs, ara tenen tota la mostra de partícules retingudes. Aquests filtres els entrarem en el programa informàtic i els traslladarem al laboratori perquè analitzin la concentració de partícules PM2,5 en suspensió. El que coneixem és que afecta l'aparell respiratori, té un efecte agut en els malalts asmàtics, els hi reaguditza la seva malaltia i produeix infeccions respiratòries, sobretot en els nens. Té un efecte sobre el creixement prenatal, és a dir, els nens que viuen en zones amb més contaminació doncs són més petits i això té un efecte per la seva salut el reste de la vida. Però sobretot també té un efecte en el desenvolupament d'aquests nens. Afecta el seu creixement pulmonar, de manera que nens que creixen en zones més contaminades no assoleixen el nivell de capacitat pulmonar que tindrien si no hi hagués contaminació i afecta el desenvolupament del seu cervell. A raíz de toda esta toma de conciencia, de cuando descubres que bueno, sí, no es que el aire esté contaminado, sino que realmente estamos respirando veneno, ¿vale? Es que los niños no pueden estar respirando lo que no se puede ni siquiera llamar aire, pues vimos que se había organizado un congreso sobre la calidad del aire en Sabadell, que era la primera edición. Entonces decidimos ir a ver qué. Era un poco, vamos a ver qué gente va, qué nos cuentan, también hacer contactos, un poco de networking ahí, a ver si podemos conseguir gente también que nos ayude en nuestra lucha, porque sí que nos dábamos cuenta que éramos algo muy pequeño para luchar contra algo muy grande.
Si veus el cel clar, no vol dir que la qualitat de l'aire sigui bona. Això és una de les coses que hem de comprendre. Clar que en altres llocs, com Pequín o la Xina, o ciutats de l'Índia, on els nivells de contaminació de l'aire són molt elevats, sí que resulta visible. Aquí, en canvi, tenim un aire dolent que no es veu, però això no significa que sigui bo. Això és un mapa d'alta densitat de la qualitat de l'aire. Mesurem uns 10 indicadors de la qualitat de l'aire i després calculem el que anomenem un índex de qualitat de l'aire comú. Si comparem l'aire i l'aigua, és clar, són força diferents, perquè pots triar què veus. Durant molts segles, l'aigua no era potable. La gent bevia cervesa i altres coses en comptes d'aigua. Amb l'aire no tenim cap opció. Hem de respirar. No podem deixar de respirar. Pots decidir no beure o beure alguna altra cosa. Per tant, no són directament comparables. Tots els estudis mostren que els efectes de la contaminació de l'aire sobre la salut són més importants que els de l'aigua. Per sort, la majoria dels llocs ara tenen aigua potable i el problema de l'aigua no és tan greu com abans, però la contaminació de l'aire encara és un problema molt greu. Jo vaig néixer a l'Hospital Presbiterià de Colúmbia, que, curiosament, ara és un centre de recerca del dèficit d'alfa-1 antitripsina. Però vivia en uns 40 blocs al nord de l'hospital, que està situat a la part alta de Manhattan, a l'inici del Bronx. I quan era petit, cada edifici tenia una incineradora on es cremava la brossa. Per tant, cada dia nevava brossa. Queien petits flocs, i la meva mare havia de tancar totes les finestres. Des del costat de Nova Jersey o de Brooklyn es veia Manhattan, i ben d'hora al matí, a l'estiu, era totalment clar. Però, a mesura que l'aire s'escalfava, la capa marró s'alçava i cobria els edificis. Moltes nits, al Bronx, em costava moltíssim respirar, de manera que vaig consultar molts metges. Gran part d'això era inútil, crec. Em punxaven i intentaven descobrir a què era al·lèrgic i després em donaven injeccions per fer-me més fort. Em van donar injeccions per l'al·lèrgia als gats, als gossos, als bolets, les verdures, la llet. Mai em van punxar i van dir: aquí tens una injecció per la contaminació. Mai em van posar res a la cara i em van dir: la contaminació és dolenta per tu. Van veure molts especialistes i no recordo que parléssim de la qualitat de l'aire amb ells, mai. Fins i tot si ho vèiem a la televisió i ens preocupava el futur de la qualitat de l'aire, mai no va formar part de la conversa amb un nen que estava molt malalt de la respiració. Mesos després d'aquesta trobada a Manhattan, el cel de Nova York es va tornar vermell i va assolir la pitjor qualitat de l'aire del món. El deteriorament sobtat provenia del fum dels focs incontrolats al Canadà. Va ser una evidència incontestable de com pot perillar la qualitat de l'aire amb l'escalfament global i un recordatori contundent que hem de ser més conscients de les causes d'un canvi climàtic evident i que n'hem de corregir els efectes. El futur de la UMA, a mi m'agradaria que fos un futur on, per exemple, els nivells de contaminació atmosfèrica no superin els nivells recomanats per l'Organització Mundial de la Salut, per exemple. Vull dir, si me l'imagino realment sense cotxes i sense... o canviant coses que evitin que hi hagin emissions, ojalà. I ojalà tot això ajudi a provocar aquests canvis. While there's many people that is dying because of this disease, my lungs now are feeling so good in a city.
And I'm happy to know that my daughter is safe now in the city. It's a very contradictory feeling. The first day of confinement, we opened the windows with Nina, we went outside, and we look outside, we have a park just in front of the house. We never go out normal days because there's a lot of traffic, a lot of cars on the street, it's very noisy and we don't like going out, but we did. And for the very first time, we heard the birds singing and there was this absolute peace. And I was amazed, but I was also confused because I started having this feeling of happiness or satiety, like I'm feeling good, I feel complete, my lungs are okay to breathe deeply, and I start breathing deeply, and I didn't have this sense that it's hurting or something that I feel, I really feel that when I'm in Barcelona, I never breathe deeply. Al juny de 2021 vaig anar amb la Shein a Madrid a trobar-nos amb la doctora Neira, cap de Medi Ambient i Salut de l'Organització Mundial de la Salut. Durant la trobada, vam parlar de l'impacte de la pandèmia en la qualitat de l'aire i dels efectes que tenia la contaminació en la nostra salut. En aquells moments, l'Organització Mundial de la Salut estava ultimant les noves guies de qualitat de l'aire que sortirien a la llum al setembre del mateix any. S'havia de passar a l'acció de manera urgent, ja que les darreres evidències científiques mostraven que inclús els nivells més baixos de concentració de contaminants podrien ser perjudicials per la salut de les persones. Sí que buscamos salir de la contaminación. La escuela que nos tocaba está en una de las calles más transitadas, incluso el pediatra nos dijo, a ver, incluso hay problemas para niños que no tienen nada. Hay cosas que uno puede tener paciencia, pero otras no. O sea, ¿cómo podemos tener una escuela, que es donde tienes lo más precioso que tiene una sociedad, ¿no?, en el medio de la contaminación? Es que una vez las escuelas tenían que tener como jardines, zonas verdes. Crec que la pandèmia de la Covid-19 ha sigut un moment històric. De cop vam adonar-nos que no érem tan forts com pensàvem. I tot i que necessitem continuar lluitant contra la pandèmia i respondre i vacunar la gent i tractar els pacients, també hem de comprendre les causes d'això. I, de fet, vas veure que durant els dies de confinament, per exemple, sense cotxes, sense contaminació, la gent va poder, a Nova Delhi, veure el cel blau, una cosa que no havíem vist durant molts anys. No dic que vulguem un confinament, de cap manera el volem, però això ens indica que és possible una forma diferent de viure, de produir i de consumir. Llancem tones i tones de plàstic als oceans. Com podem fer-ho si, al capdavall, fins i tot si ho considerem de manera egoista, aquest plàstic acabarà a l'estómac dels peixos que després ens mengem? Sabeu, també sóc mare, així que cada dia penso que si li passés alguna cosa al meu fill, jo podria ser, saps, molt... Vull dir, faria el que calgués per protegir-lo i estic segura que aquest és el sentiment que teniu cada dia. Vaig créixer a Astúries i encara recordo les històries de la gent de les mines baixant amb l'ocellet en una gàbia. Aquest era el senyal que alguna cosa anava malament dins la mina. Avui dia, d'alguna manera, la nostra societat està malalta. El fet que no reconeguem la necessitat d'aire net com una cosa absolutament bàsica vol dir que ens oblidem de coses essencials. Estic pensant en la mare de l'Ela, la nena petita de Londres. Ella també és el nostre ocellet de la mina, en el sentit que va morir amb episodis horribles d'asma després de ser hospitalitzada moltes vegades. I la seva mare ha estat lluitant durant 5 anys. I ara, al seu certificat de defunció, hi ha un reconeixement que no té precedents en la legislació que diu que la contaminació de l'aire va ser una de les causes de la seva mort.
Es fa monitoratge de la qualitat de l'aire arreu del món, però als mapes es veu que alguns països ho fan millor que d'altres. És molt important que els països facin el monitoratge de la contaminació de l'aire, que informin els seus ciutadans de l'aire que respiren i que hi facin alguna cosa. Crec que si li diem a la gent quin aire respira, hi haurà una reacció. Perquè a molts pares els preocupen aquests temes, però no saben quin aire estan respirant. Vamos con cuidado que no se doble. Ponte para allá. Estábamos cada vez más agobiados de Barcelona, hay que decirlo, dentro de que nos gusta mucho, o sea, que es que a mí me encanta Barcelona, no es en plan de, bueno, odio la ciudad, odio Barcelona, así me sigue gustando y todo. Lo que pasa es que el tema de vivir, se nos estaba empezando a hacer un poco pesado. Y luego empezaron las obras del túnel de las Glorias, de toda la remodelación esta. Entonces ahí ya, o sea, la vida en el piso que estábamos se convirtió bastante en un infierno. Porque era, o sea, aparte de la lucha, también había un sentimiento de culpa súper grande por estar llevando a las niñas a un lugar que casi parecía como que por la mañana cuando las dejabas, las estabas llevando a la cámara de gas. Pues tengo un montón de lavandas. Entonces ya decidimos ponerlo en marcha. Esto era 2019 y empezamos a visitar zonas, empezamos a acotar zonas donde a lo mejor nos podría gustar vivir. Entonces pensamos que para las niñas eso sería genial, o sea, poder respirar, ¿no? O sea, que pudieran jugar y correr, tener espacio fuera y no preocuparte por el tema de, pues eso, de que el aire fuera una mierda. ¡Ven, Bruna! ¡Vamos, Violeta! Mira, vamos a guardar aquí la pancarta, Ailén. Mira, estas lavandas, ¿sabes para qué las llevamos? Van a plantar en la escuela casas unas jardineras con plantitas. ¿Cinturones puestos? ¿Sí? Vale. Bueno, yo soy de Madrid, nací en Madrid capital. Y me gustaría a mí también probar de vivir en otro sitio un tiempo. Me encantaría vivir en una ciudad con mar. Yo creo que el único lugar viable es Barcelona. Y bueno, pues vamos a ver qué tal, ¿no? Digo que nos gustaba muchísimo. Luego, a raíz de nacer Ailén, pues bueno, ves que por esta calle pasan un montón de coches, pasan autobuses, digo, todo esto realmente empezó un poco la concienciación de que ese aire tal vez no era tan sano, no era el adecuado, ¿no? Porque hasta entonces tampoco era algo, bueno, que para ti mismo tampoco te paras mucho a pensarlo, ¿no? Límit s'han estat incomplint de manera sistemàtica i continuada del 2010 al 2018 i el fet és que diuen que no s'han pres les mesures per assegurar que aquests valors es reduïen. Això fet, per mi, que és una mica... és molt greu de fet, és que hem pagat per intentar tindre la mesura de la qualitat de l'aire. La sanció encara no està imposada, estan esperant un temps a veure si es prenen mesures, però és probable que paguem per haver-ho fet malament, però és que, a més hem pagat amb la nostra salut respirant malament durant tota aquesta dècada. Llavors, clar, pagar una cosa 3 vegades és bastant greu. La zona de baixes emissions a l'àrea metropolitana de Barcelona, que havia de posar-se en marxa el 2020, va tardar més en implementar-se degut a temes legals i per la vinguda de la pandèmia. El Parlament Europeu ha establert uns límits encara més estrictes per la contaminació, amb l'objectiu de 0 emissions al 2050. Les zones de baixes emissions a les àrees urbanes són una primera mesura per reduir l'impacte de la contaminació a la nostra salut.
Les baixes emissions és bàsicament una àrea en la qual restringim la circulació i l'accés de vehicles. La contaminació de l'aire està produïda cada vegada més en pes per el tema del trànsit i de la mobilitat. Llavors, en aquest sentit, es pot dir que a les zones urbanes hi ha més d'un 50% de les emissions contaminants que es produeixen venen del trànsit i de la mobilitat, i a les zones urbanes denses, o sigui, el que són els nuclis més centrals, arriba fins al 80%. En aquest cas, a les zones urbanes denses, el principal factor, el més important, és el del trànsit, i hem de tenir consciència de que això és així. Amb més d'1 milió de vehicles circulant cada dia i amb una densitat de cotxes d'un 6.000 per quilòmetre quadrat, Barcelona lidera la llista a Europa. Encara que la meitat dels habitants de Barcelona es desplaça a peu, 2/3 de l'espai públic estan dominats pels vehicles privats. Aquesta saturació i la falta d'espai fan que els pulmons del vianant estiguen exposats i en perill. Aquests dispositius són molt compactes i molt lleugers, que es poden instal·lar en fanals, van alimentats a la xarxa elèctrica o també es poden alimentar via panell solar. Llavors, amb aquesta tecnologia, aplicant tècniques d'intel·ligència artificial, fem que funcionin en el mateix rang de precisió i exactitud que les estacions tradicionals. Moltíssims pobles, ciutats que encara mai han pogut mesurar la qualitat de l'aire, per primera vegada poden començar a mesurar-la d'una forma amb dades fiables i robustes. No només es respira aire dolent a les ciutats. L'impacte de les emissions industrials i altres fonts contaminants afecta moltes zones de Catalunya. La Nàdia ara se l'ha trobat a la porta de casa. Pues mira, me enteré hace poco de que iban a poner una estación de medición del aire en Dos Ríos. Entonces pues me interesó bastante ir a ver dónde, ¿no? Y pensé, Dos Ríos, qué raro, ¿no? ¿Por qué habéis decidido ponerlo aquí en un principio? Bueno, porque nos parece un sitio peor o más, en que hay la posibilidad de que la contaminación sea más elevada, ¿no? Ves todo lleno de pinos, de encinas, precioso, de árboles, las chimeneas y el humo yendo hacia allí. Entonces ves el pueblo de fondo y dices, madre mía, esto está llegando allí. O sea, realmente fue desolador. Maite, avui bufa el vent, hi ha un paisatge molt bonic, hi ha una qualitat de l'aire que sembla molt bona. Però sí que és un tema que a vegades preocupa, oi? En els pobles, com poden ser Manlleu o altres pobles d'aquí. Sí. Avui realment tenim una qualitat d'aire molt bona. Quan bufa el vent, gairebé donem gràcies que sigui així, perquè les partícules contaminants es dispersen, però és veritat que a Manlleu tenim una situació geogràfica i orogràfica que ens dificulta molt aquesta dispersió de les partícules contaminants. Ens arriba de tot el que és Barcelona i les Rodalies. Quan hi ha moments d'inversió tèrmica, doncs també no, ens fa com una tapadora que no ens deixa marxar les partícules contaminants. Jo allà on hi ha cotxes, ja que no m'hi busquin. No. Quan estic bé, mira, mig aguanto. Però tan sols algun dia que em noto ja una mica tapada d'haver respirat alguna cosa que no m'ha anat bé, llavors és pitjor. No sé si te'n recordes que havíem fet una sèrie de proves a Montserrat i el que hem vist és que comparativament amb les proves prèvies que teníem de fa uns 3 anys, amb tot aquest temps d'evolució sí que hem vist que la malaltia, l'emfisema principalment, l'afectació parenquimatosa del pulmó, progressivament ha anat empitjorant. Com havíem explicat, que el problema del dèficit d'alfa-1-antitripsina, un cop s'instaura la malaltia, això pot anar progressant, és molt variable en diferents persones, i el test genètic que havíem fet, com ja sabíem, tenim un ZZ, i això vol dir que no codifiquem, o sigui, no podem produir l'alfa-1-antitripsina, que és el que ens evita que progressi aquesta afectació del pulmó. Tot el que sé que no em va bé jo ho evito, perquè sé que tard o d'hora em farà mal, doncs ho evito. Sí, però Montserrat, hem de recordar que un exercici físic reglat, sense extenuar-nos, és important i és part del tractament, que això ja ho havíem parlat.
vegada serem més conscients de l'aire que respirem i de l'impacte en la nostra salut. Estem davant d'un repte global i n'aprendrem que és essencial prevenir abans que curar. Tot i això, els avenços científics prometen cures inimaginables. La investigació genètica, com la que s'està fent per la cura del dèficit alfa-1, és un exemple d'aquesta nova frontera. Vaig tornar a la costa est dels Estats Units, on havia viscut just abans de ser mare, aquesta vegada buscant esperança per la salut de la meva filla. Es parla de nova tecnologia, com el CRISPR. És aquesta la tecnologia que es farà servir en el futur per la recerca? Hi ha empreses que han explorat la tecnologia CRISPR. N'hi ha que se centren en les tecnologies d'ARN silenciador i fins i tot algunes investiguen l'edició genètica. El somni seria fer una detecció precoç universal. És a dir, que al néixer, a tots els nadons els fessin la prova de l'alfa-1, perquè això podria influir en les seves accions i comportaments al llarg de la vida. Això seria un somni. L'altra cosa important és trobar una cura. I crec que ens hi acostem cada dia més. Tenim esperança, per exemple, en la teràpia genètica, que permetria reemplaçar el gen anormal que produeix la proteïna anormal per un gen que produís la proteïna normal. Sembla ciència-ficció, modificar el nostre ADN per curar malalties. Però si podem canviar la nostra essència, fins on arribarà el progrés? Ens trobem en una era on la genètica pot modificar qui som. Una qüestió que ens fa reflexionar sobre els límits ètics d'aquest canvi. Mira, el CRISPR està revolucionant-ho tot. No té res a veure. El nostre món ara es poden fer coses que jo fa 20 anys que m'ho deies de això és ciència-ficció. És que avança tot molt ràpid. Varietats de plantes, ara que hi ha la crisi climàtica, o les modifiquem genèticament per CRISPR, o no sobreviuran a la sequera, o no sobreviuran als canvis molt extrems de temperatures. Però tu amb una persona no pots anar a jugar a veure quina persona s'ha arrelat com jo vull. Per tant, en humans està molt limitada encara la seva aplicació i ja s'està utilitzant, Hi ha gent que està curada amb CRISPR. La bioètica amb CRISPR està superrelacionat. No és el mateix pensar en humans, pensar-ho per curar una malaltia que per millora. Potser hi ha malalties que són molt clares, però hi ha altres coses que t'he dit. No sabem, toques una cosa i potser n'espatlles una altra. No tot és tan clar, no tot és blanc i negre en genètica. Llavors, com més en saps, més grisos, i més grisos tens. Llavors, èticament hem de ser molt conscients, no és el mateix curar que millorar. A veure, ensenya'm a l'os molt bé, que no el veig bé. Al revés, o sigui, fica't, mira, t'ho dibuixo, així. Tu ho has ficat així. Mira, què tal? Sí, perfecte. Ja ho tenim. Doncs, escolta, li dono aquest gosset a Richard, que segur que li agradarà molt. Hi ha una mancança en l'educació de les persones amb alfa-1, i és que està massa centrada en la medicina. Estava empitjorant cada vegada més. El metge va dir que hi havia un tractament i em va explicar que no milloraria immediatament, però que aturaria la destrucció dels pulmons. Això és fantàstic, perquè estem buscant una cura. Però he de ser sincer, el tractament de substitució de la proteïna és molt car. És essencial per la meva vida, però tan essencial com ho és un antibiòtic. Un em costa $2 al mes, l'altre $100.000 a l'any, potser més. Però tots dos tenen la mateixa importància, igual que ho és el que decideixo fer, el que fas i el que no fas, les coses que evites i les coses que fas per mantenir-te sa. Tot és important. Look. Mira. Look, it's you. Mira, ara t'ensenyarà. It's you. Mira qui hi ha aquí. Thank you, Nina. Up here. Come on. Here's a big boy. Oh. Ui.
Wow, that's a big cat. Vamos, inspiramos, pie de atrás. Inspiramos, miramos hacia el mar. Ja tinc 10 anys i visc a Barcelona, una ciutat màgica. Encuentra el equilibrio. Buena. Mira para adelante. Els meus pares van pensar d'anar-nos al poble on la meva mare es va criar. Hi ha molta natura i m'encanta anar allà, però no és just que hagi de marxar de Barcelona. Els que s'haurien d'anar a Barcelona són els cotxes, i jo no tinc per què viure en una ciutat contaminada. A la meva escola també volen aire net. Agafen la bicicleta i tallen carrers per dir que els carrers són de tots. Jo no hi puc anar perquè la mama no em deixa perquè té por que se m'embrutin els pulmons. Però espero que algun dia pugui anar en bici tranquil·la per la ciutat. Mama, pensa que som molts els que ens preocupem d'això. Respira, mama.